Agraeixo personalment al conseller que s'hagi desplaçat a la ciutat de Vic per fer aquesta Junta Local de Seguretat. Agraïm sobretot als consellers que vinguin al territori, que puguem compartir la situació i la diagnosi de la nostra ciutat, i sempre diem que la proximitat el que això ens ajuda és a poder-los explicar la nostra situació. Vull dir que la Junta ha anat molt bé, es fa molt bona feina de coordinació entre tots els cossos que actuen a la ciutat, molt contents de la unitat de K9 que tenim sobretot en control de l'espai públic i el que pugui ser per tema de substàncies, i la resta la bona feina també que fa la Guàrdia Urbana i que ens ha anat fent sempre d'aquesta proximitat als barris, de control, i sobretot també amb la Covid portem més de 1.300 denúncies. La coordinació que existeix tant entre Mossos d'Esquadra com amb la policia local, com també amb l'aportació que fa el sistema de seguretat al propi cos de bombers, és modèlica, i ho dic molt sincerament. Crec que és la 15a Junta de Seguretat Local que faig. En totes hi ha molta coordinació, però aquesta s'emporta el premi de ser la més coordinada. L'exemple de Vic és l'exemple d'on pot partir aquesta il·lusió de fer aquest sistema de seguretat global i integral a Catalunya. Els índexs de delictes, delictius, delinqüencials de Vic han baixat, és veritat, a tota Catalunya com a conseqüència de la Covid, però aquí de forma especial. I de forma especial és justament per aquesta coordinació. És la Junta de Seguretat Local on me'n vaig més content, perquè aquell somni que tinc jo com a conseller, que és anar unint cada vegada més aquesta seguretat integral entre Mossos d'Esquadra i policies locals, perquè tan important és la feina que fan un com la que fan els altres. I ara, per exemple, amb el tema de la Covid s'està veient de forma molt clara la importància i rellevància de la policia local en la seva gestió. M'aniré, insisteixo, amb aquesta alegria de tenir com a exemple aquest bon funcionament a Vic per tirar endavant aquest projecte de llei integral de la policia de la seguretat a Catalunya.